Fa 4 anys mateixa que vam estar així en el despatx de Jorge Rodríguez Gramaje, alcalde d'Ontinyent, i tornem després de 4 anys. Senyor alcalde, bon dia. Hola, molt bon dia. La primera entrevista que vam fer com a alcalde va ser precisament ara fa 4 anys i ha passat el temps, m'imagino que ràpid. Quina valoració ens faria de la seva primera etapa com a alcalde d'Ontinyent? Jo faria una valoració positiva. Des de luego el temps ha passat ràpid, el temps sempre passa massa ràpid quan uno es dedica a allò que li agrada, com és el meu cas. Jo crec que han sigut 4 anys intensos, 4 anys sobretot d'atendre la urgència, atendre la urgència que era fer una gestió que permetera reduir el deute, fer una gestió que es permetera comptar amb recursos per a poder, com ara estem anunciant, ficar les llargues i mirar a una ciutat a 10 anys, a una ciutat que construïm entre tots i totes en un futur immediat, i sobretot que ens permetera atendre el que eren autèntiques emergències socials, la lluita per una banda contra l'atur, algo que ha de continuar necessàriament sent una prioritat i que jo crec que aquesta prioritat s'ha constatat a través de 2 plans de reactivació econòmica i foment de l'ocupació, a través de 2 plans d'ocupació i a través sobretot d'un treball molt consensuat amb el Consell Econòmic i Social i per altra banda el que no quedarà ningú al camí, el fer una política que ficara l'accent en les persones i molt especialment en les persones més desafavorides, les que res havien fet per estar en aquesta crisi i acabaven sent les grans perjudicades. Jo crec que aquests 2 eixos de treball junt a una gestió eficient i sobretot donar molt la paraula al ciutadà a través d'una participació activa, com ha sigut l'Ontinyent Participa, han estat un poc les claus d'esta primera legislatura. En què ha canviat Jorge Rodríguez o què ha canviat en la vida de Jorge Rodríguez durant aquest temps com a alcalde? Jo crec que no ha canviat en massa en el sentit de que el que són els meus principis, el que han sigut sempre els meus valors, el que sempre d'alguna manera a mi m'ha incentivat a clavar-me en política, que era la lluita per la igualtat, la lluita per la solidaritat, per la fraternitat, l'intentar no jutjar el projecte de vida de ningú, sinó treballar en el sentit de que cadascú pugui desenvolupar el seu projecte de vida en Ontinyent i ser feliç amb aquest projecte de vida, continuar amb la mateixa força que el primer dia. Probablement el que sí que ha canviat és l'experiència i el que sí que ha canviat és que si algo m'ha ensenyat a mi de ser alcalde és que sempre dic no hi ha blancs ni negres, que al final per sort hi ha gent meravellosa en totes bandes, que per sort tenim la garantia de que en Ontinyent hi ha moltíssima gent que creu en la ciutat i que per damunt de sigles, per damunt de partits, per damunt de qualsevol altra diferència, sempre és molt més el que ens uneix i sempre és molt més fàcil arribar a punts d'acords que a punts de diferència. Jo almenys sempre he intentat treballar en aquesta línia. Parlant de sigles, la veritat és que el Partit Socialista encara no arriba a convèncer a la gent, però el Partit Socialista d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, ha tragut majoria absoluta sí a Ontinyent. Què diguem? Jorge Rodríguez, què té que cau bé a la gent? La gent parla bé de vostè, siga del partit que siga. Jo crec que sobretot normalitat. Jo sempre dic que al final el que es tracta és de ser normal. Jo per damunt d'alcalde soc persona i per damunt d'alcalde soc ciutadà. I per tant el que he intentat sempre és fer el que m'haguera agradat que feren en mi. Vull dir, tractar a la gent com tu vols que el tracten i entendre perfectament que el que ve a l'Ajuntament no ve per plaer. Moltes vegades, per arribar fins al moment de parlar amb l'alcalde, ha tingut que pensar-s'ho molt, no ve a passar un rato al teu costat, ve a intentar abordar un problema junt a tu. Per tant, el que intenta és que aquesta persona sempre se senti escoltada i si no es pot solventar el problema, com a mínim, donar l'explicació. Jo crec que, efectivament, com dius, els partits tradicionals passen un moment complicat en el que cada vegada la gent està exigint una participació més activa i probablement el que ha fet el govern d'Ontinyent al llarg d'aquests 4 anys ha sigut molt del que avui està fent allò que s'anomena a vegades la nova política, vull dir, la participació ciutadana, que és algo antiquíssim, no l'ha descoberta ara ningú partit. El que passa és que moltes vegades no s'ha practicat amb la soliditat i amb la profunditat que s'haguera degut, com ha sigut el cas d'Ontinyent. Per tant, probablement l'encert està en haver marcat el camí en moltíssimes coses i jo sobretot diria que en la normalitat. Jo crec que jo tinc molt bona relació en la gent perquè el que intente és fer allò, no oblidar mai per què volia ser jo alcalde. Jo volia ser alcalde perquè m'agrada estar al costat de la gent i perquè volia intentar ajudar a la gent a solventar els seus problemes i intentar generar un projecte comú. Si no ho oblides, normalment les coses, primera, les disfrutes i, a més, solen anar millor. Molt bé. En esta nova legislatura, quin treball farà vostè com a alcalde dins del seu equip? Jo crec que, com he començat dient abans, jo crec que la situació, el treball fet al llarg d'aquests 4 anys, junt a Compromís, junt a Esquerra Unida
inclús en determinats moments també junt al Partit Popular, el que ha permès és en primer lloc tindre com a punt de partida una ciutat més cohesionada que teníem quan jo vaig arribar. És a dir, una ciutat en la que la crispació és algo molt més residual que ho era quan nosaltres vam arribar a l'alcaldia en l'any 2011. No? Per tant, crec que aquest punt de partida és important. El segon punt de partida important és que en aquest moment ja no tenim sols que atendre l'emergència, que per suposar l'emergència social, la lluita contra l'atur han de continuar sent una prioritat absolutíssima, no? Però també és cert que el no tindre el lastre de 20 milions i mig d'euros de deute, el tindre una reducció de 9 milions d'euros en 4 anys, ens permet fer un pla de ciutat, un pla estratègic en el que volem que hi hagi un annexe d'inversions xifrat en uns 40 milions d'euros en 10 anys i que ens permeta construir la ciutat del futur. Jo sempre dic el mateix, no? Quan una persona quan siga major, vol ser qualsevol professió, el que fa és preparar el seu camí, preparar la seva vida per arribar a aquest objectiu. I per tant fa un camí diferent si vol ser mestre o si vol ser metge. En el nostre cas com a ciutat tenim que fer-se una reflexió important i és què volem ser com a ciutat. És evident que haurem de continuar sent una ciutat industrial, però també és evident que tindrem que exercir una capitalitat d'una forma molt més potent, també atraem molt més serveis a la ciutat. És evident que si volem ser una ciutat capdavantera, per exemple, en capacitat d'atracció, tindrem que apostar per un urbanisme comercial, però clar, tot això jo el que vull és que ho consensuem, sobretot per una qüestió, que és que el que a mi m'agradaria és que fórem capaços de generar una fulla de ruta que tinguera un consens tan ample que passara el que passara en les següents eleccions hi haguera una continuïtat, perquè el que està clar és que els pobles no es poden reiniciar, no poden començar de zero cada 4 anys, perquè per sort o per desgràcia, quan un arriba a un govern, hereta tot el bo i tot el roïn del que estava abans que ell. I si som capaços d'establir aquesta fulla de ruta, si som capaços d'establir aquestes prioritats comunes i d'alguna manera generar un consens al voltant d'elles, crec que poden haver 10 anys d'un treball en comú cap a una ciutat en la que tot el món puguem, com dia abans, desenvolupar un projecte de vida en el que ser feliç. Molt bé. El alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, diputat provincial, tindrà que repartir el seu treball entre València i Ontinyent. Bueno, jo crec que sobretot en aquest cas jo no oblide mai que al final uno és diputat provincial perquè és alcalde i perquè és regidor. Entonces jo el que vull i el que tinc moltes ganes és que la nostra comarca, el nostre partit judicial d'Ontinyent per fi tinga veu en València, perquè és cert que hem tingut diputats provincials en València d'esta comarca, però lamentablement no han exercit com a comarcalistes. I jo el que vull és que la veu d'Ontinyent, la veu de la Vall d'Albaida, arribi a la Diputació i que d'alguna forma això ens permeta aconseguir inversions per al nostre poble. Al final és el que moltes vegades hem parlat, de dir, mira, tot se'n va a Xàtiva, probablement tot se'n va a Xàtiva perquè hi havia un alcalde que tenia una capacitat d'influència que nosaltres no tenim. Probablement això ens dote de l'oportunitat de tindre aquesta capacitat d'influència que d'una per totes fa que Ontinyent estigui al mapa i que tant la Generalitat Valenciana com la Diputació ens escolten en les nostres reivindicacions, que per cert no van mai de cobrir places de bous, van d'atendre les necessitats reals de la ciutadania. Si vostè escolta la gent del poble i de tot el món, et diu Jorge Rodríguez, president de la Diputació. Bueno, jo crec que això és un camí més llarg, no? O sea, per a mi, des de luego, seria un plaer, no? Però en qualsevol cas, per a mi el més important és que, d'alguna manera, siga com siga, per fi Ontinyent té un diputat provincial, perquè això, que hauria ser algo pràcticament que es donarà per fet, no ens ha succeït des de tota la democràcia. No hem aconseguit tindre un diputat provincial d'Ontinyent. Per tant, jo crec que per fi tenim un ontinyentí que va fer valdre la veu dels ontinyentins en una institució tan important com és la Diputació. Si damunt és des de la màxima responsabilitat, serà millor per al nostre poble, però jo crec que el realment important és que estiguem on estiguem, fem valdre, per una banda, el pes específic de la nostra ciutat des del punt de vista del que aportem al fondo comú i també, des de luego, la nostra especificitat com a ciutat industrial i ciutat, diguem, cap d'una comarca que sí que creu en la seva entitat com a comarca. Vostè és diputat provincial, el president de la Generalitat és del seu partit, no n'hi ha excuses ara perquè no hi ha bon follín entre la Generalitat i l'Ajuntament d'Ontinyent? No, des de luego que no hi haurien, no deuen haver-ne. A més, jo crec que és molt important, sobretot el que parlàvem de dir, el tenir una capacitat d'influència, el saber que pots parlar amb una persona. Jo crec que Ximo Puig, en aquest moment ja president de la Generalitat Valenciana, per damunt de president, com dia abans, és persona. I a més jo crec que és una molt bona persona. I jo tinc una relació magnífica amb ell que permetrà que les nostres reivindicacions siguin escoltades.
jo sé que no hi ha una vareta màgica, jo ho he dit també en l'Ajuntament, sempre, o sigui, jo sé que uno no va a València i al dia següent el problema està solventat, però també sé que no s'arriba a una meta si no es comença el camí. La meva sensació moltes vegades al llarg de l'anterior legislatura en la relació amb la Generalitat ha sigut que no hi havia ni siquiera una voluntat ferma de fer camí comú. Jo crec que si iniciem el camí arribarem a bon port, almenys en coses que són essencials, la residència, l'adaptació del Col·legi Bonavista, començar a treballar el tema de l'hospital, de l'Institut de l'Estació, la rotonda d'accés a Torrefiel. Com deia abans, nosaltres mai hem demanat qüestions que siguin estranyes, sempre hem demanat coses molt senzilles i que tenen com a clar objectiu millorar la vida de la gent. Jo crec que en aquest moment té que haver una molt bona relació tant en els consellers del Partit Socialista com els consellers de Compromís. Jo crec que hi ha que treballar precisament en la línia d'aconseguir que se'ns escolte, no perquè demanem la lluna, sinó perquè demanem coses entrellat, que jo crec que és una cosa que també ens caracteritza. Molt bé. Pues Jorge Rodríguez, moltes gràcies per les seves paraules, per al nostre programa, si voleu afegir alguna cosa més. No, bueno, sobretot agrair-vos l'entrevista, agrair-vos el treball que heu fet al llarg de tota la legislatura i sobretot jo crec que dirà als veïns i veïnes d'Ontinyent que saben que l'Ajuntament té les portes obertes, saben que el meu despatx està obert i que si alguna cosa ens ha de caracteritzar com a govern ha de ser la humilitat amb la que sempre hem intentat exercir el govern de la ciutat i sobretot la capacitat d'escoltar. És impossible intentar representar a la gent si no s'escolta molt bé a la gent i per tant jo el que vull que és ficar a la disposició de la gent els meus oïts per a que totes aquestes demandes, aquestes reivindicacions, aquestes necessitats puguen arribar fins a l'alcaldia, fins al govern d'Ontinyent i sobretot ens ajuden a transformar de forma conjunta la ciutat. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.